Aquí el tenim, el mostrador de la mítica botiga La Industrial de Palma, fet per les sis Maries de Cac de Pere, un grup de dones que se dediquen en això mateix, el que estàu veient, a fer aquest art de sellata, precisament de Cac de Pere. Són totes elles a la cuna d'aquest art artesanal. Parlam ara Anna Maria, que és una d'aquestes sis dones artífexs de part d'aquest mostrador. Maria, explica'm-nos què és el que heu fet. Bueno, nosaltres com que feim llata i va venir una concepció en la idea de que volíem fer un mostrador, a veure nosaltres que trobàvem, i bueno, vàrem tenir la idea juntament amb elles de fer una cuina de com se feia antigament i això, i nosaltres hem fet les cosetes de llata. Quines peces veiem, mama? Hem sabut muntar superbé. Ara ens donem una xerrera amb una Concepció, sí, que és la propietària d'aquesta, sí, botiga. Veurem com han fet aquest mostrador, però quines peces veiem de llata aquí? Bueno, això són senalles o cofes. A l'Oder mitjà hi ha una estormia, un parell de senalletes. Allà de racó és un serrió que ara ja no se fa servir massa, però que antigament se feia servir sense granera per plegar en el puesto de pala. Aquella d'allà lluny té un ventador, allà es cou en la llenya, i aquesta està fent una senalla com les altres. I un estorinet. En definitiva, no hi falta detall. Ara parlam en Anna Joana, que és també una d'aquestes dones. Vos veiem a totes sis aquí, però vosaltres heu fet de portaveus avui, Joana. Què és el que més vos ha costat? Perquè imaginem que aquest tamany en miniatura és més difícil de fer que la resta, que tamany normal. No és perquè tampoc tingui molta dificultat de fer-ho més petit o més gran. Nosaltres hem fet les mides que ells mos han donat segons les pepetes que elles tenien, perquè una cosa havia de dir l'altra. I ja ha quedat molt bé. De més, mirant tot el separador aquest, se pot veure molt bé el procés de la palma. Veus, aquí hi ha les palmes. Que... això d'aquí són les palmes. Les palmes. Allà ja hi ha brins fets. Aquesta dona que té el guinevet fa brins. Aquesta pepona seríeu vosaltres. Sí, aquesta faria els brins. Això són rotlanes de llata. A partir dels brins se fa la llata, després se cus, aquesta dona cus aquí. I el detall que ja m'ha encantat també, que jo recordo que les nostres padrines se posaven molt un bris a boca quan feien llata, veus? I aquesta pepota d'aquí, d'un bris a llata. Aquí veiem aquesta pepona que du aquest trosset a sa boca. I parlam ara amb la Concepció, que és la propietària de la Industrial. Concepció, per què heu triat enguany aquest mostrador de llata? Perquè vaig anar a una tenda molt guapa que estava a Manacor, que se diu Can Granya, i me vaig adorar un aparador que tenen tot de llata, i vaig dir, enguany toca fer això. Ells me'l van posar en contacte amb les Maries, i elles me'l han fet una feinada, la veritat. No hi falta detall, vosaltres heu estat els que heu muntat tota aquesta cuina, diguéssim, i heu posat la ximenea, la sobrassada. Sí. No hi falta detall, no? No hi falta detall, no. Elles ens van explicar que antes el que fèiem per estalviar energia, diríem, pues se reunien a cuines, bé, un pic a una casa, un pic a l'altra, perquè així estalviaven llenya. La veritat que és una bona representació de la realitat. Acabarem amb vosaltres, sí, si voleu, posar-vos de vora el mostrador. I és que elles són les mestres que han fet companys aquest mostrador espectacular de llata que se pot venir a visitar a la Industrial totes aquestes festes. Aquí les teniu, les Maries.